Estem així amb Salvador Belda, el president del València femení, i després de guanyar 3-0 al Saragossa, conta'm com veus la temporada. Home, jo veig que anem passet a passet. Enguany la veritat que és tot nou i estem molt il·lusionats perquè és el primer any que juguem en Paterna i tant l'escola com el primer equip està molt desvanida de poder conviure en tota la família valencianista. El partit d'avui ha estat molt... és típic dels partits de futbol, seria tòpics, no? Quan millor ja el Saragossa, he fet el segon, Marià ha fet una parada a la maneta quan estàvem 1-0. Sí, bueno, la veritat que el futbol és aixina. La primera part sí que jo crec que han tingut més temps el valor. En el segon temps al principi han patit un poquet, ha arribat després un segon gol i ahí ja hem acabat el partit. O sigui, ahí ja l'han millorat. De moment és anar pas a pas, 9 de 9, seria com que diu des que està a València primera divisió, que és la millor començ de temporada. Sí, la veritat és que per nosaltres és històric. Bueno, a més crec que per avui estarem primers en la taula i la veritat que molt contents. Preferim anar passet a passet. Enguany jo crec que tota la gent i tota la plantilla està molt motivada i molt il·lusionada i bueno, pues partidet a partidet anirem fent. Sí, sabem que estos anys enrere ha costat molt, però pareix que ja estem en el bon camí i enguany la plantilla donarà molt de sí perquè les joves estan molt connectades totes. Pues sí, la veritat, a banda de que tenim un molt bona escola i n'hi ha gent d'ací del València, enguany s'han pogut reforçar i això també s'ha notat una miqueta i jo crec que ha millorat molt l'equip per les que han vengut i perquè les que estaven antes s'ho prenen amb més intensitat. La veritat que estan molt motivats. Salve, pues ara a disfrutar del lideratge de moment d'aquesta jornada i que siga tot a veure a final de temporada, que és el que ens diu on podem abastar. Molt bé, anem passet a passet i a veure com anem progressant. Jo crec que la sensació de moment és molt bona, i la veritat que també el València Club de Futbol pues, ens està apoyant molt i això jo crec que també es nota.